Bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar una casa senyorial, ubicada al Ricard Vinyes. Un àtic de 200 metres quadrats us el vinc a presentar. Mireu, que sapigueu que teniu dos ascensors. Justament entrar teniu aquest rebedor i amb tot un menjador grandíssim. Aquest menjador amb foc a terra, com podeu veure, té dos ventanals. Amb un dels ventanals sortim, fixeu-vos quina terrasseta que tenim, quina terrasseta. Una terrasseta al meitat de Lleida. Com veieu, estem aquí ubicats al passatge Pompeu. Això que teniu aquí davant és Ricard Vinyes, que estem a l'eix del Meollo. A més, tenim dos places de pàrquing. En aquest edifici no s'ha estat venent cap dels pisos d'aquí, donat que pisos tan grans al centre de Lleida normalment no se'n troba. Com veieu, s'ha portat manteniment. Tenim aquí un dels tancaments en PVC. La terrasseta tenim 43 metres. Tenim els toldos. I tenim accés des de totes les habitacions a la terrassa. Ara us presentaré la part de la cuina. Aquí antigament hi havia servei. Teniu dues portes perquè el servei, diguéssim, que es portava el tema del menjador i de més, estava en aquesta zona. Aquí tenim un quart de bany petitet, armari, i tenim una petita habitació, despatxet, que es podria unificar molt bé amb aquesta cuina. La cuina que us presento aquí és la que hi ha d'origen, però realment teniu molt espai. És a dir, quasi us recomanem fer una petita obreta aquí, juntar amb aquella habitació, i vulguis o no, us quedaria una cuina grandíssima, feta a medida i al gust dels nostres clients. Aquí, com veieu, teniu una zona de rentat que té els seus tendederos i demés. I aquesta cuina, que la podeu fer al gust justament davant del menjador. Ara us vindrem a presentar el que seria la zona de les habitacions, realment. Perquè donat que cap aquí tenim la zona de dia, teniu separada la zona de les habitacions. Trobarem una habitació amb els seus armaris empotrats, bastant grandeta, i accés a la terrassa. Tenim una habitació que és la suite que utilitzàvem com a habitació principal, la qual tens quarto de bany, i aquí teniu l'habitació. Tenien la zona de vestidor i aquí el llit principal de matrimoni, que també tornem a lo mateix, tens accés directament a la terrasseta, que pots anar cap al menjador. És superlluminós el pis. Clar, 200 metres a mig de Lleida. Hola, bones. Mireu, aquest és el quarto de bany. Aquí està bé adaptat per si algun dia tenim una cadira de rodes o que necessiteu una mica de cuidadors especials, doncs ja ho teniu adaptat. Quarto de bany, dos piques, perquè no hi hagi discussions, i tenim els sanitaris, tant bidet com banyera, ventilació natural. I continuem. Aquí us comunico que tenim calefacció central, tenim l'aigua incluïda amb la quota de la comunitat. Llavors, aquesta quota de la comunitat se compensa amb un arrendament d'un local que té. Això, demanant més informació, ja us ho explicaríem tot. Aquesta és una de les altres habitacions. Després tindríem l'altra habitació. Té armaris empotrats, també. I el quarto de bany, comunitari, diguéssim, en general, és complet. Se va reformar fa poquet. Banyera hidromassatge. O sigui, si fa no fa, bastant correcte. Llavors, tal com us comentava, per un costat tenim la terrassa, que és la que tenim aquí al fondo, i per l'altre costat, ara us ho ensenyaré, també donem a l'altra banda del carrer. Mireu quines vistes. Aquí teniu un altre balconet, també amb els seus toldos, que dona totalment a la part de darrere de Lleida. Aquí estem amb una planta àtic, és a dir, a la part de dalt no tenim veïns ni res. És un dels àtics, la veritat, que més ben ubicats que hem tingut aquí a Arquitect 360. Quan vulgueu, ens podeu fer una trucada i us l'ensenyem personalment. Us comento també que teniu dos places de pàrquing inclòs amb el preu i la possibilitat d'agafar un local
al mateix edifici, una participació d'un local que ja hi és, que dona una rentabilitat. Val? Llavors, qualsevol cosa, com sempre, podeu trucar al 973 10 22 86 i us donarem tota la informació. Me despedeixo tornant a presentar-vos una mica la part del menjador, vale? Grandíssima, amb el foc a terra, per si us ho havia detallat o no. I bé, us convido a que si us plantegeu un pis gran i guapo ben ubicat a dins de Lleida, contacteu amb nosaltres, donat que el tenim i avui us el presentem. Moltes gràcies, companys. Com sempre, Marc Oliver us informa.